Calamars, quan és la temporada dels grossos, doncs se'n compren. Jo quan em veig de grossos, que més aviat és cap a l'hivern, doncs llavors sempre en compro dos. I me'ls vaig guardant. Aquests són uns quants dies que els tinc. Perquè he anat a la peixateria i eren així, com si semblaven xipirons. Esclar, amb allò no fa goig per fer bons igual, perquè eren de platja, són dolços, però no és com aquests grossos. Els calamars primer es netegen totes les tripes de dintre i després es van tallant i els tens a punt. Llavors jo el que faig és que els eixugo amb bastant gruix de paper, ja ho veuràs, perquè no pot quedar mai una gota d'aigua, perquè si no és quan esquitxen d'aquella manera. Ara farem la pasta per fer els calamars a la romana. Primer posem farina, ara he posat una mica de sal, perquè si no poses una mica de sal, encara que sembla que sigui poc, llavors queda disgustat. I ara de mica en mica es va tirant el bitxí. Poso els calamars que dintre la farina, ja podem preparar la paella amb oli o un cassonet. La farina, el bitxí i una mica de sal. I això és la pasta que es fa perquè quedi així, enganxada però ni molt líquida ni molt seca. Mira, veus? Ara comença a fer una bombolla. Esperem un pèl més. I ara necessito on era la farina, perquè de seguida aviat hauré de posar farina perquè no esquitxi. Això ho faig perquè no esquitxi. I què és? Farina. Deixeu un pèl més. Aquesta ja està. A nosaltres ens agrada aquesta pasta que ens la van dir uns parents de Barcelona i sempre més l'he feta ja. Perquè les que són a l'andalusa, per no tindre feina a fer aquesta pasta, saps què fan? Els passen per farina i tota la fregidora. Esclar, llavors no té el gust d'aquesta pasta. Però val agafar un bol ni una paella grossa amb molt d'oli. Poc oli, però que quedin ben coberts. Jo faig sempre, veus? Aquí n'hi caben 4, és suficient. Espero que us hagi agradat aquesta recepta i només falta dir-me que ens aprofiti tot.